Molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, vicepresidents i secretari general de l'Institut, presidents de les seccions de l'Institut i de les societats filials, president i vicesecretari d'Euskaltzaindia Dia, presidenta de la Diputació de Lleida, presidents de les acadèmies catalanes i occitana, president de la xarxa Vives i representants de les universitats, directors generals de recerca, de política lingüística i de dret i entitats jurídics de la Generalitat de Catalunya, comissionat de cultura de l'Ajuntament de Barcelona, coordinador general de la Diputació de Barcelona, representants dels col·legis professionals, de les editorials, d'entitats i de centres, membres i treballadors de l'Institut, senyores i senyors, bon vespre a tothom. Inaugurem avui solemnament el curs acadèmic 2018-2019, el que farà 112 de la història de l'Institut d'Estudis Catalans, que és l'Institut de les Ciències i les Humanitats i l'Acadèmia de la Llengua Catalana de tots els països de llengua i cultura catalanes. M'hauran de permetre que tot just començar faci un esment breu però sentit de la situació política actual. Enguany ens honora amb la seva presència el molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, a qui agraeixo que hagi trobat un espai en la seva agenda que imagino corulla d'activitats. Ara fa un any, qui ens presidia era l'honorable conseller de Cultura, el senyor Lluís Puig, que pocs dies després hagué de marxar a l'exili. L'Institut és una institució acadèmica dedicada a la recerca i l'estudi i podria semblar que en democràcia tot el que està relacionat amb el joc polític queda lluny de les nostres activitats fonamentals. Però a més del vessant acadèmic, l'Institut té també un vessant de país que es remunta al moment mateix de la seva creació per Enric Prat de la Riba el 1907, vessant que conviu sense problemes amb el científic i d'estudi i al qual no volem renunciar. És per això que l'IEC no pot restar indiferent davant de la situació absolutament anòmala, totalment incomprensible per un acadèmic que viu Catalunya des de fa més d'un any, com a conseqüència del tracte infame que tant els nostres polítics com el país en general han rebut del govern i d'algunes institucions de l'Estat i que s'ha qualificat de judicialització de la política. L'Institut ha aprovat i ha fet públics en els darrers anys diferents manifestos sobre els drets del poble català, a favor del dret de decidir, en defensa dels polítics i de les institucions catalanes. Ha format part del Pacte Nacional pel Dret a Decidir i del Pacte Nacional pel Referèndum i ha subscrit les declaracions que aquests pactes han emès a propòsit dels diversos impediments que el poder judicial o el govern espanyol han interposat a fi de poder exercir aquests drets sense traves. I, naturalment, ha denunciat el despropòsit que implica l'empresonament dels membres del govern i dels presidents de les entitats cíviques i ha demanat públicament el seu alliberament. També hem demanat als nostres juristes que ens informin sobre els aspectes legals i il·legals de la guerra bruta de l'Estat contra els nostres polítics i el nostre país, i els nostres economistes que ens expliquin l'abast real del canvi de seu social d'algunes empreses. Però algunes de les facetes d'aquest maltractament de persones i institucions per part del govern de l'Estat espanyol potser haurien de ser objecte d'estudi per part dels nostres sociòlegs i psicòlegs. L'IEC ha impulsat en els darrers anys, sol o en col·laboració amb altres entitats culturals, seminaris i estudis per aportar idees des de l'acadèmia sobre com haurien de ser la cultura, la recerca, l'ensenyament, l'economia, la llengua, la societat, la política, etc., en la Catalunya del futur. Aquests documents s'han publicat i han estat recollits al web de l'IEC. Continuarem explorant els diferents aspectes socials, culturals i polítics que poden ser d'interès per al futur del país i oferint els resultats de les nostres recerques a la societat catalana perquè en faci l'ús que cregui convenient. I ho seguirem fent, tal com ens demanava el president Torra en la seva conferència del dia 4 de setembre al Teatre Nacional de Catalunya. Ens demanava llavors, cito textualment, sigui quina sigui l'organització en què participeu, enfortiu-la i desenvolupeu un pla estratègic, convertiu l'enorme força del moviment independentista en reflexió sobre el país que volem, en debat constituent, en la planificació acurada de les setmanes que vindran. Reflexioneu intensament sobre el curs de les accions que caldrà prendre, tingueu sempre present que només tindrem allò que sapiguem guanyar. Des d'aquí vull reiterar el nostre suport al govern de la Generalitat de Catalunya, al Parlament de Catalunya i a totes les institucions del nostre país que malden per preservar la llibertat del nostre poble
I confirmo també que seguirem oferint el nostre assessorament expert en tots aquells àmbits en què creguem que tenim alguna cosa a dir, sempre des d'aquest vessant acadèmic. Agraeixo doblement al president Torra la seva presència avui aquí. Com vostès saben, l'Institut rep la major part del seu finançament de la Generalitat, en especial dels departaments d'Empresa i Coneixement i de Cultura, amb els quals tenim de fa temps llaços estrets de col·laboració en activitats i projectes diversos. I confio que aquests llaços, així com el finançament, no només es mantindran, sinó que s'ampliaran tan aviat com la Generalitat pugui disposar de tots els recursos que necessita i que de fa molt temps se li escatimen. Gràcies per acompanyar-nos, molt honorable president, en l'obertura de curs d'aquesta casa, que és la teva, i saps que aquesta no és una afirmació retòrica. L'acte d'obertura del curs acadèmic inclou la presentació de la memòria del curs anterior a càrrec del secretari general, la lliçó inaugural dictada per un dels membres de l'Institut, unes paraules del president i el parlament de la personalitat convidada a l'acte. Demano ara al secretari general que llegeixi un extret de la memòria del curs 2017-2018 que vostès tenen als seients a l'hora que en veuran el resum a la pantalla. Gràcies. Bon vespre. Em plau presentar-vos la memòria del curs acadèmic 2017-2018 de l'Institut d'Estudis Catalans que recull les activitats dutes a terme i algunes de les fites assolides. Aquesta presentació vol ser un resum de la publicació que tots vostès tenen a les mans i que reflecteix l'activitat de la institució en el desplegament dels seus objectius principals, que són l'estudi científic de la llengua i l'establiment de la normativa, el desenvolupament i la difusió de la recerca en els diferents àmbits científics i l'assessorament dels poders públics i altres institucions. Posteriorment, un volum de la col·lecció Memòries recollirà amb detall tota la tasca duta a terme. El ple de l'IEC està format per 116 membres corresponents, 121 membres emèrits i 28 presidents de les societats filials. A més, l'Institut compta amb 86 membres corresponents en diferents països del món. El personal de l'IEC el formen un total de 98 persones. Les 28 societats filials formen una part nuclear integrant de l'estructura acadèmica i organitzativa de l'IEC. Actualment tenen un total de 9.201 socis. L'Institut té arreu dels territoris de llengua catalana 4 seus, a Perpinyà, Castelló de la Plana, Lleida i Alacant, 2 delegacions a València i Palma, i aquest curs s'ha establert finalment la seu de l'Alguer en un local del Palau Serra. Així mateix podem veure en la projecció que col·laborem amb diferents fórmules, amb entitats, institucions científiques o culturals, amb interessos comuns. Una tasca de relleu la duen a terme les dues fundacions de l'IEC, la Fundació Mercè Rodoreda, amb la difusió de l'obra de l'escriptora i pintora Mercè Rodoreda, i la Fundació Ferran Sunyer Balaguer, que dona a conèixer la figura del matemàtic Ferran Sunyer i Balaguer. Pel que fa a les activitats acadèmiques i institucionals, a la síntesi de la memòria en consten 57 ordenades cronològicament. Jo, simplement per fer-ne un tastet, n'esmentaré algunes d'elles. El president ja s'ha referit a la inauguració del curs amb el conseller de Cultura, Lluís Puig, però n'esmento d'altres, així d'una manera personal també, com el seminari de la Societat Catalana de Filosofia sobre ments, màquines i consciència, la presentació del llibre 1939, Els núvols confiscats, relat d'Eduard Fontserè sobre els últims dies del Servei Meteorològic de Catalunya el gener de 1939, l'activitat commemorativa dels 500 anys de la Reforma Protestant, la sessió científica sobre mites i llegendes sobre l'alimentació o el cicle Frankenstein 2018, 200 anys en la història de la ciència, de la Societat Catalana d'Història de la Ciència i la Tècnica, o la trobada de l'Acadèmia Oberta, organitzada per la secció filològica, o l'IEC Llegim Rodoreda, amb els dos períodes del 10 d'octubre i 13 d'abril que commemoren el naixement i la mort de l'escriptora. Aquest any, enguany, però,
ha estat també nuclear en l'activitat del curs i encara dura, a tenor de que el govern de Catalunya prengué l'acord de dedicar l'any 2018 a commemorar la figura i l'obra de Pompeu Fabra amb motiu del 150è aniversari del seu naixement i dels 100 anys de publicació de la gramàtica catalana normativa, l'any 1918. L'IEC es va sumar a la iniciativa i ha organitzat diverses activitats entorn de l'any Fabra i ha participat institucionalment en diversos esdeveniments organitzats per la Generalitat de Catalunya o per altres institucions. A continuació presentem els actes propis i algunes de les participacions. La informació completa està recollida en la web de l'IEC sota l'epígraf Any Fabra de l'IEC. La primera és l'acte en record de Pompeu Fabra en els 150 anys del seu naixement, que tingué lloc el febrer de 2018 al pati d'aquí, d'aquesta de la Casa de Convalescència. Després la presentació del portal Pompeu Fabra, que es va fer aquí a l'IEC el març de 2018, a Menorca el mateix mes de març, el 26, i a Mallorca el 18 d'abril. O els vermuts literaris 2018, dedicats a Fabra, a la Casa de Cultura de Castelló el 28 d'abril i 19 de maig d'enguany també. L'exposició també és de destacar, l'exposició Pompeu Fabra a l'Institut d'Estudis Catalans, que l'ha esmentat el president i que ens va acompanyar també el molt honorable president de la Generalitat de Catalunya. Pel que fa a actes organitzats per l'Institut i amb d'altres institucions o en què l'Institut ha col·laborat i ha participat, en podem destacar la presentació de la novel·la gràfica Pompeu Fabra, l'aventura de la llengua, il·lustrada per Oriol García i amb els textos de Gemma Pauner, i les diferents rutes Pompeu Fabra a Barcelona, Badalona, Sant Feliu de Codines, Pada de Conflent i Bilbao, la fotografia correspon a Bilbao, organitzades per la càtedra Pompeu Fabra de la Universitat Pompeu Fabra i l'IEC, que ha dut a terme la ruta Pompeu Fabra, que mostra els indrets més representatius de la seva vida i obra. Aquesta ruta ha estat dissenyada per David Paloma, de l'Autònoma de Barcelona, i Mònica Montserrat, de l'UOC. Un any més, l'Institut ha ofert el cicle Música al claustre, enguany titulat Cobles i capelles, amb tres actuacions musicals: Música del Renaixement a Catalunya, Ministrers catalans d'abans del 1714, Música escrita i recordada dels segles XIII al XVII, i el so català essencial, tradició i modernitat. També l'Institut, amb un dels seus actes més emblemàtics de tot el curs, va atorgar a la 87a edició els Premis Sant Jordi 2018. La mostra d'alguns, o la major part dels guardonats, la tenen també a la fotografia. El fons de publicacions periòdiques formen ara un conjunt de 61 revistes científiques, i cada una de les 5 seccions de l'IEC té la seva revista que publica anualment en format digital d'accés obert a la Hemeroteca Científica Catalana de l'IEC. Podem esmentar les que apareixen també a la figura: el Catalan Historical Review, que és editada per la secció Històrico-Arqueològica, que es publica en anglès i català i és consultable en paper i en línia; Contributions to Science, que és l'òrgan oficial internacional de les seccions de Ciències i Tecnologia i de Ciències Biològiques, s'edita en llengua anglesa i és també consultable en paper i en línia; Estudis Romànics, que és la revista de la secció filològica, fundada el 1947 per Ramon Aramon i Serra, consultable també igualment en paper i en línia; i Catalan Social Sciences Review, que és editada per la secció de Filosofia i Ciències Socials, que abasta diverses matèries: filosofia, pedagogia, psicologia, sociologia, demografia, geografia, lleis, economia, antropologia, comunicació i ciències polítiques. Aquesta és únicament consultable en línia. Actualment, l'Institut té en funcionament 68 programes de recerca que, amb diferent ritme, van avançant i que són a l'empara de les 5 seccions. També un tastet amb un criteri purament personal, en puc esmentar 5, que corresponen a les 5 seccions d'aquests programes de recerca: Tàbula Imperi Romani, Forma Orbis Romani, de la secció Històrico-Arqueològica; Flora i Cartografia de les Plantes, els Fongs i la Vegetació, de la secció Ciències Biològiques; Història de la Matemàtica, Resultats, Contextos i Textos, de la secció de Ciències i Tecnologia;
Atles lingüístic del domini català de la secció filològica i cartografia històrica dels països catalans de la secció de filosofia i ciències socials. El pressupost que ha sostingut l'activitat de l'IEC durant l'any 2018 ha estat al voltant dels 7 milions i mig d'euros, resultat de l'assignació de la Generalitat de Catalunya i de les aportacions de la Diputació de Barcelona, del Govern de l'Estat espanyol, de l'Obra Social de la Caixa i d'altres institucions col·laboradores i patrocinadores, a part dels ingressos propis. Durant aquest curs, l'IEC també es va adherir a les diverses aturades de país amb motiu dels fets derivats del procés independentista a Catalunya i va impulsar el manifest de l'Institut d'Estudis Catalans en defensa de les institucions catalanes, dels càrrecs públics i dels ciutadans, el 21 de setembre de 2017, el manifest en defensa dels membres del govern legítim de la Generalitat de Catalunya, el 6 de novembre de 2017, i la declaració, després de les detencions de més líders polítics i de Carles Puigdemont a Alemanya, el 26 de març de 2018. Des de l'any 1922, l'IEC és membre de ple dret de la Unió Acadèmica Internacional, la Federació d'Acadèmies, de grups d'acadèmies i d'institucions científiques nacionals que té per finalitat la cooperació internacional en els diversos àmbits científics. I des de 2014 és membre de ple dret de l'ALEA, la Federació Europea d'Acadèmies de Ciències i Humanitats, que vetlla per la conservació del patrimoni cultural europeu. I 10 societats filials de l'IEC participen també en organismes internacionals diversos. Aquest ha estat, doncs, el resum de l'activitat de l'Institut d'Estudis Catalans durant el curs 2017-2018. Moltes gràcies a totes les persones que amb la seva dedicació i esforç han permès acomplir un curs més l'objectiu pel qual l'IEC fou creat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor secretari. El discurs reglamentari d'enguany, això sempre fa soroll, que versarà sobre el Sistema Català de Reproducció, Demografia i Identitat, serà impartit per la il·lustríssima senyora Anna Cabré, que és demògrafa i membre de la secció de Filosofia i Ciències Socials de l'Institut. Demano a la senyora Cabré que ens dicti la lliçó inaugural. Properament els farem arribar la publicació corresponent. Moltíssimes gràcies. Molt honorable president de la Generalitat, il·lustríssim senyor president de l'Institut d'Estudis Catalans, membres de les seccions i de les societats filials de l'Institut, senyores, senyors, tots, gràcies anticipadament per la vostra atenció. El meu discurs reglamentari té per títol el Sistema Català de Reproducció, Demografia i Identitat. En realitat, jo havia pensat un altre títol, que era 30 anys després, revisitem el Sistema Català de Reproducció. Però després m'he adonat que la majoria del meu públic no havien visitat mai el Sistema Català de Reproducció, ni tenen per què saber que existís. Per tant, he optat per una presentació doble, que seria, per una part, fer una visita tan breu com puguem, però esclaridora, al que és aquest Sistema Català de Reproducció, i després fer la revisita, 30 anys després, i 30 anys després d'haver-lo definit. I finalment espero que ens quedin uns moments per parlar, per fer algunes reflexions sobre el tema de la identitat. El meu discurs és bàsicament demogràfic, per qüestions evidents, però voldria concloure sobre temes d'identitat. Bé, el Sistema Català de Reproducció és el meu únic llibre, és aquest, sí, que està basat en la meva tesi doctoral, dirigida pel doctor Jordi Nadal i presentada l'any 89
amb el títol de la reproducció de les generacions catalanes 1856-1960, i que vaig tenir la gran satisfacció de que fos guardonada amb el Premi Jaume Carner de l'Institut d'Estudis Catalans l'any 1990. De fet, el llibre no es va publicar fins 10 anys més tard, l'any 99, o sigui que l'any que ve faran 30 anys de la confecció i 20 anys de la seva publicació. Prou temps perquè es puguin fer algunes consideracions sobre com ha estat l'evolució i sobre els riscos que té predir el futur, com després veurem. Aquest ha sigut un llibre que ha tingut una difusió força limitada del punt de vista de la venda de llibres, però que en canvi m'ha sorprès amb un èxit bastant notable de públic que utilitzen i esmenten amb dades i conceptes pròpies del meu treball, amb referència a l'autor o sense, i que em trobo sovint en els llocs més inesperats. Per donar un exemple que servirà per fer avançar matèria, no fa gaire vaig llegir una entrevista amb l'humorista Òscar Andreu, una entrevista molt maca, per cert, i en un moment determinat, esmentant l'autora, es definia com un producte del sistema català de reproducció, que, com tothom sap, consisteix en que la meitat dels catalans es fan pels procediments biològics habituals i l'altra meitat s'importen. Em va sorprendre, vaig trobar la seva definició encara més breu i contundent que la meva, per tant l'he adoptat, no? I així ja sabeu una mica de què va. Bé, doncs, aquest llibre, aquest treball, va ser concebut com una resposta a Josep Antoni Vandellós i Solà i una refutació al seu llibre Catalunya, poble decadent, que es va publicar l'any 1935 i que va tenir un impacte considerable durant moltes dècades, molt més enllà de la vida del propi autor, que malauradament va morir el 1950 prematurament, a l'edat de 50 anys. Qui era Josep Antoni Vandellós i Solà? Era un economista i estadístic que va tenir una vida curta però molt intensa. Va ser el primer president de l'Institut d'Estadística de Catalunya durant la Generalitat Republicana. Era un gran patriota i era una persona molt ben formada professionalment i molt al dia dels últims progressos en la metodologia estadística i demogràfica. Ell va combinar les dues coses amb aquest exemplar quasi únic de combinació científico-patriòtica, que és Catalunya, poble decadent, i que si qui no l'hagi llegit l'ha de llegir, no? Ell el que fa és, la seva tesi és que Catalunya, com a societat i com a poble, està en greu perill degut a la baixa natalitat, que és baixa en aquell moment i que preveu que serà més baixa encara en un futur. De fet, ell ha treballat a Itàlia amb Corrado Gini, utilitza una metodologia puntera per l'època, que és el concepte, que és està basada en la teoria de les poblacions estables i utilitza la taxa neta de reproducció, coneguda en aquell moment com l'indicador de Kuczynski, que és un indicador que relaciona el nombre de dones d'una generació mare al moment de néixer amb el nombre de dones de les generacions filles d'aquesta. O sigui, relacions numèriques mares-filles. I segons això, segons la teoria de poblacions estables, si aquesta relació és 1 o superior a 1, la població es manté, però si és inferior a 1, decau. De fet, el missatge que durant els anys 20 i 30 en els països occidentals era: estem tranquils perquè creiem que la cosa va bé, perquè encara neix més gent de la que mora, però això és degut només a l'estructura de la població, però en realitat anem malament
perquè la taxa neta de reproducció és inferior a la unitat i, per tant, vist en perspectiva, un dia o altre, això començarà, la població començarà a decreixer. Llavors, ell tenia l'inconvenient de que no disposava pràcticament de dades, perquè el cens de 1920 no es va publicar fins als anys 40. Llavors, quan ell va ser a l'edat de 31 anys o 32 i va ser director de l'Institut d'Estadística, va aprofitar per fer una publicació que és única, només la tenim a Catalunya, és l'enveja d'altres llocs, que són els esdeveniments del moviment natural dels municipis i comarques de Catalunya de 1923 a 1936. Això ens dona com una finestra per la qual veiem un període per el que no se sabia res més, no? Va organitzar el cens del 1936, va fer, a part d'això, va fer moltes coses sobre índex de preus al consum, de la branca d'economia que jo no coneixo bé, i en tot cas, com que les dades que tenia no li permetien fer tots els càlculs que jo sí vaig poder fer després, el que va inventar sistemes enginyosos d'aproximar-se a la realitat. Per exemple, llegir les necrològiques de l'avantguàrdia i veure totes les defuncions de senyores de més de 50 anys, i allà on deia sus afligidos hijos, que s'hi posen també els que són, inclús els que han mort, també surten, doncs veia quantes filles havien tingut aquestes persones, i amb això arribava a fer uns càlculs sense estadístiques, no? Bé, ell va arribar a la conclusió que sí, sí, que la situació era greu, que ja teníem la fecunditat massa baixa i que aniria a pitjor. Per tant, va fer una crida al redreçament patriòtic, a abandonar actituds egoistes massa centrades en la promoció social pròpia i dels fills i pensar que Catalunya necessitava més naixements. Perquè, si no, de gent continuarà venint, perquè la immigració vindrà perquè l'economia la necessita, però dia vindrà, si la natalitat no millora, que Catalunya estarà plena de gent, però no seran catalans. Aquest era el missatge de Vandellós, que ja en el seu moment va causar molta polèmica, van haver-hi veus discordants, no tinc el temps. Bé, el meu encontre amb Vandellós es va produir l'any 66, en fi, amb la idea de Vandellós, perquè ell ja era mort, de la mà del demògraf Armand Saez, que va venir a París, on jo estudiava, i em va fer conèixer Vandellós. Jo, que en aquells moments estudiava gràcies a una beca de l'oficina francesa dels refugiats i apàtrides, per tant estava mig exilada i molt enyorada, quan vaig veure aquell títol de Catalunya, poble decadent, vaig sentir una gran indignació, molt. No vaig caure en que això s'havia escrit en una altra època, en un altre context, de més o menys autogovern, amb una finalitat. Em vaig enfadar moltíssim i vaig dir, bajanades, això que diu no és veritat, Catalunya no hauria de crescut, la fecunditat era suficient, el que passa és que ell no sabia el que jo sé, la petulància pròpia de l'extrema joventut, no? Ell no sabia el que jo sé i jo demostraré que sí que Catalunya s'hauria mantingut tal comportant-se tal com se comportava. Què sabia jo que no sabia ell? És que jo havia llegit un article de 1966 de Louis Henry, que va ser el meu principal mestre després, que es deia Reflexions sur l'état de la production. Està el primer exemplar de 1966, de 65, perdó, de la revista Populació. En realitat, jo no estudiava demografia, però, si em permeteu que segueixi amb aquest fil personal, faci una mica anant cap enrere, estava immersa en un dilema personal i moral que tenia relació amb la reproducció. Estàvem a França, havíem passat des de 1920, quan es va fer la famosa llei de 1920, que el seu nom indica, l'endemà de la Primera Guerra Mundial, aquesta llei intentava esmenar els estralls de la guerra promovent la natalitat, però no promovent-la per la via del foment, sinó per la via de la repressió, amb penes molt greus per tots els que fem possible l'avortament, l'anticoncepció i fins i tot la informació sobre aquests temes. I aquesta llei va perviure 45 anys, fins al 1965.
De fet, la inutilitat d'aquest tipus de lleis es nota perquè durant la seva duració van haver-hi els períodes de més baixa fecunditat als anys 30, on hi havia més avortaments que naixements, i va haver-hi un baby boom formidable a partir de 1944, en què van doblar el nombre de naixements, no? I tot sota la mateixa llei. Per tant, es veu que no, el principal no és la llei, però sí que va amargar la vida de molta gent, entre altres la meva. Jo vaig arribar encara a temps per patir la llei de 1920. I resulta que jo era un estudiant que ja tenia una filla petita i que era, com a tal, era un objectiu de les polítiques natalistes que ens deien que s'havien de tenir els fills de més seguits i quan era jove i que se n'havien de tenir tres perquè, si no, podien passar greus desastres del punt de vista de les pensions, del punt de vista dels països veïns que ja ens havien invadit tres cops perquè teníem més natalitat, una sèrie de coses. El que va passar és que mentrestant va aparèixer la píldora anticonceptiva. És clar, això, la píldora anticonceptiva, a part del que la volguessin les consumidores, era el que la volien els fabricants i els farmacèutics. Un medicament que tot un sector important de la població s'ha de prendre cada dia, 3,75% dels dies de l'any, durant una sèrie d'anys de la seva vida. Això era un negoci important que no us volíem perdre. Aquí va començar una discussió que va sortir als diaris sobre retirar la llei. I uns hi havia demògrafs que deien sí, però si es permet que les dones tinguin els fills que volen i només, anem cap al desastre. Per tant, no es pot retirar la llei. Els altres deien que sí. Al final, la llei es va retirar. Però mentrestant, nosaltres, les meves amigues, veïnes, que tenien la mateixa edat, discutíem. Ara em sorprèn les discussions tan morals i tal, sobre si fèiem bé o malament, si ens comportàvem com devíem, etc. I de sobte un dia va sopar les premses universitàries de França, allò, a la plaça de la Sorbona, i em veig a l'aparador una revista Carbassa, Populació, amb un article que es deia Reflexión sobre todo de reproducció. Ah, mira, la compro, me l'emporto a la perruqueria mentre estava sota l'assecador, ja em llegeixo i se'm va aclarir tot. Allà se'm va aclarir tot. És la primera, em sembla que l'última vegada en què llegir un article en una revista científica m'ha canviat la vida. Què deia Louis Henry? Ell, intervenint en la polèmica, sense dir que intervenia d'una forma molt elegant, no va entrar en la polèmica. Ell va dir, bé, diuen que si la tassa neta de reproducció és inferior a la unitat, la població no es manté, però a França, durant tot el segle XIX, totes les generacions van tenir una reproducció inferior a la unitat i França no va decréixer mai, més aviat va créixer i no tenia migració. Per tant, alguna cosa rara passa. I aquí es va referir a dades anteriors d'un altre investigador que es deia Despois, que l'any 41 va escriure sense pena ni glòria sobre les tasses de reproducció històriques, no modèliques, sinó... I va veure que si comparàvem mares i filles al moment de néixer sempre hi havia més mares que filles. Però si les comparàvem amb els 30 anys, estaven si fa no fa. I si les comparàvem amb els 60 anys, sempre hi havia més filles que mares. Per què? Perquè en una població model, com en les poblacions estables, la mortalitat era constant. I amb una mortalitat constant, les filles viuen el mateix que les mares i la relació de naixement es manté. Però si estem no en una situació de model, sinó en una situació històrica, on contínuament s'allarga l'esperança de vida, les filles sempre viuen més que les mares. Sí, i per tant, el que va perdre França amb menys naixements ho va guanyar amb allargament de la vida, el qual mostrava que era un sistema intel·ligent, fes menys esforç reproductiu i mantenies la mateixa població o més. És el que jo després n'hi vaig dir l'òptica hostalera. En el negoci d'hostaleria el que fa marxar el negoci i el fa prosperar no és mantenir el nombre d'entrades, sinó mantenir el nombre de nits. I les nits són el producte de les entrades per l'estada. Si s'allarga l'estada, pots reduir les entrades i segurament encara hi guanyes. Això és el que va passar amb la població francesa. Per tant, ell diu, si a diferents edats les taxes de reproducció són diferents, el que hem de fer és un indicador sintètic que reculli totes les edats. I va arribar amb una cosa molt senzilla, que és la taxa de reproducció dels anys viscuts
és igual a la taxa de reproducció de les persones per un factor que és la relació entre esperança de vida de les mares i esperança de vida de les filles. Si viuen igual, els anys viscuts evolucionen com les persones, però si viuen més, els anys viscuts creixen més que el nombre de persones. Per entendre'ns, i és molt fàcil, si l'esperança de vida s'allarga un 25%, i això ha passat en moltes generacions entre les mares i les filles, amb que amb tenir 80 filles per 100 mares ja fem, perquè el 80% per multiplicar per 25 dona el famós 1. Per tant, es pot mantenir el mateix resultat allargant la vida. I ell arribava a aquesta conclusió de que la baixa de la natalitat no sempre implicava un decreixement, perquè les poblacions no eren fruit de les màquines de calcular, sinó que eren fruit de la història. I la història, en el nostre cas, incluïa aquest allargament de la vida. Jo, quan vaig veure això, vaig dir, allò com deia el... sembla que és el de Cameron, non è peccato, no? O sigui, ja no havia de patir més, perquè el que tenia de fer és que els meus fills i els meus parents i els meus coneguts visquessin el màxim possible, no calia que fes més criatures, més que fer durar més la gent que ja hi era, no? I aquí se'n va acabar el patiment. Esclar, poc temps després arriba l'Armençaes amb el Vandellós. I jo dic, esclar, aquest pobre home no va conèixer el Louis Henry. Si ell ho hagués sabut, no diria el que va dir. Per tant, jo ho calcularé. I, a més, jo ara tinc les dades que ell no tenia. O pensava que les tindria, les vaig tenir a mitges. I aquí va ser el meu projecte, que mai no hauria vist la llum si no hagués sigut per la insistència i l'interès del doctor Nadal, que em va mantenir fàcil. Al final, a través d'un treball d'arqueologia estadística, perquè moltes dades les vaig tenir d'estimar, altres no, vaig arribar a reconstruir la mortalitat i la fecunditat de totes aquestes 105 generacions catalanes nascudes entre 1855 i 1960. I vaig veure si havien complert o no havien complert amb la pàtria. I, esclar, el que passa és que això es podia veure amb, com si fos un examen, però amb dos avaluadors diferents. L'avaluador Vandellós amb el mètode Kuczynski i l'avaluador Cabré amb el mètode Henry. No? Clar, amb el mètode Kuczynski, la taxa neta de reproducció, de 105 generacions només n'aprovaven 15 i 90 suspenien. Per sort, jo estava entre les 15. Qui eren les 15 que havien aprovat? Eren les dones nascudes de 1935 a 1950. No les més antigues, com hauríem pensat, sinó de les més recents. I per què? És veritat que són unes generacions que van tenir bastanta immigració, però no és tant el diferencial de la immigració, que no era tan important respecte dels fills nascuts a Catalunya, sinó el fet de que aquestes generacions es va casar tothom. Ens vam casar totes i ens vam casar molt joves. I això és el que explica, és la diferència de la nupcialitat més que la diferència del comportament de les parelles, el que explica que aquestes generacions tinguessin una reproducció més alta també, que els seus fills va haver-hi una caiguda brutal de la mortalitat infantil i, per tant, els nostres fills van viure molt més. O sigui, aquestes generacions són les que més fills hem tingut a la taula de Nadal a l'edat adulta, no? I no les antigues. Per tant, només, segons Vandellós, només aprovaríem nosaltres 15 generacions del 35 al 50. Amb el meu mètode aprovava tothom, excepte 25 generacions nascudes entre 1900 i 1925. Però encara vaig voler-ne rescatar algunes canviant l'indicador i incloent el sexe masculí, perquè això de que només, que això li dic l'òptica ramadera, que només compten les femelles, no? I esclar, resulta que la taxa de reproducció masculina acostuma a ser una mica més alta, perquè hi havia menys homes a l'edat adulta, avui dia no, i en canvi neixen més nens que nenes. Per tant, si posàvem pares i mares i fills i filles, encara salvàvem 10 generacions, de 1900 a 1910, que ja arribaven. I en quedaven 15, de 1910 a 1925, que aquestes sí que no havia, per on les agafessis com les agafessis, no hi arribaven. Però, esclar, aquestes 15 també les podríem aprovar al final, perquè són damnificades històriques absolutes. O sigui, que van començar la seva vida reproductiva amb la crisi del 29, van seguir amb la guerra, la postguerra, etc. I quan ja les coses van anar una mica millor, ja se'ls havia passat l'edat. Per tant, només aquestes generacions extraordinàriament desafortunades van ser les úniques que no van complir.
Per tant, vaig guanyar l'aposta, però va ser una victòria pírrica. O sigui, sí, i després, esclar, aquí veiem que havien fet les generacions, però després què hauria passat amb la població? Hauria crescut o decrescut? Vaig fer un exercici, ja que tenia tots els inputs, vaig fer un exercici consistent a agafar els 2 milions d'habitants de 1900, una mica menys de 2 milions, i projectar-los amb la fecunditat i la mortalitat que tenia, que s'havia donat, però sense deixar entrar ni sortir ningú. I aquí vam trobar que el 2080, o sigui que en cap moment del segle XX haurien de crescut, excepte, em sembla que era entre 1950 i 55, que en els meus càlculs es perdien 50 persones, és a dir, zero, no tenia... Però, arribats a 1980, la població de Catalunya fora de 2.360.000 i tothom sabia que érem 6 milions. La diferència entre els 2.360.000 que haurien pogut ser i els 6 milions que érem dona el pes acumulat dels efectes directes i indirectes de la immigració entre 1900 i 1980. Amb això vaig poder, em va sortir sense haver-ho buscat, tota la documentació de la immigració, tota la quantificació per generacions, per moments, i a sobre vaig poder respondre quasi el que no era una pregunta, sinó una afirmació de Vandellós. Dia vindrà que Catalunya estarà plena de gent però no seran catalans. Jo ja sé quin dia era. No, va ser, no el dia però l'any. Diem l'any en què hi havia el doble de gent del que hauries pogut esperar. Teniu una idea? 1964. El 1964 ja hi havia el doble de gent de la que hi hauria hagut sense migracions, tenint en compte que a més hi van haver sortides, jo dic si no hi haguessin hagut sortides ni entrades, però de sortides n'hi van haver, de grat o per força. Per tant, vol dir que segurament el moment en què el pes acumulat de la immigració va ser tant com el que hi havia allà el 1900, hauria de ser abans del 1964, potser el 60, 61, una cosa així. Bé, això voldria dir, i és important, que des de que fa més de 50 anys que vivim en una Catalunya sense catalans, o una Catalunya no catalana, diguem-ne com volem, que la major part de la població que viu avui dia a Catalunya només haurien conegut aquesta Catalunya sense catalans. Clar, jo no li retrec això a Vandellós, perquè ell es va morir el 1950, i és una gran pèrdua en tots els punts de vista. Jo pensava quan escrivia la tesi que encara només hauria tingut 90 anys i hagués viscut. A mi m'hauria... Esclar, jo li vaig anar cobrant una gran admiració, perquè realment era molt lúcid, havia fet, no estava d'acord amb les seves interpretacions, però havia fet un treball genial. I jo pensava, què em pensaria ell? Per si ell hagués viscut i ho hagués vist, intel·ligent com era, hauria canviat de punt de vista. I quina pena, no?, que no puguem discutir amb ell. Bé, aquí, com que no buscava la immigració, però la vaig trobar, llavors vaig veure aquestes coses que, gràcies a la immigració, Catalunya va mantenir el seu pes a nivell mundial durant 130 anys. O sigui, l'any 1850, em sembla que els catalans eren un 1,37 per mil dels humans. I l'any 1980, després de tenir de les fecunditats més baixes del món i després de l'explosió demogràfica mundial, els catalans seguien sent 1,33% per mil, perdoneu, dels habitants del món. O sigui que havíem mantingut quota mundial, havíem augmentat moltíssim la quota dins d'Espanya i dins d'Europa, i tot això per aquesta forma sistemàtica d'importar migrants. Amb això podria explicar molt més, però no puc, perquè hem de revisitar. Vaig arribar a la conclusió que la immigració és una variable endògena del sistema català de reproducció. No és una cosa que ens passa perquè algú més se li acut venir aquí, perquè els que venen van canviant d'origen, van canviant de tipologia. Si veiem el fil del temps, van canviant contínuament, però en canvi Catalunya no canvia, sempre va absorbint gent. Per tant, els protagonistes de l'emigració des dels seus llocs d'origen són ells, però la protagonista de la immigració, de l'atracció, és Catalunya. És la societat i és el sistema de Catalunya, sí?
Això no invento res, aquí tinc cites d'en Vicenç Vives, això ja s'ha vist, no? Però és tan important, també es podria dir que aquesta immigració no és lineal, sinó que és sincopada, que és cíclica, que ve en temporada bona de l'economia, que s'atura en els moments de recessió, no acostuma a revertir-se, i bé, moltes coses que passo de llarg. I ara anem a la revisita. I la primera cosa que revisito és la portada. L'editor del llibre em va donar molt bones idees, treure un cap, bueno, algunes no hi estava d'acord, treure un capítol, posar els annexes metodològics al final i canviar el títol, perquè aquell de la reproducció de les generacions catalanes era molt poc atractiu. I bé, li vam canviar el títol i va ser un encert. Sobretot perquè va posar el focus sobre el tema del sistema. Jo no l'havia posat, i el veu un sistema així, després s'hi raonat en termes de sistema, i crec que està. I em va dir, quina il·lustració vols? I jo vaig dir, pues una foto dels bordegassos de Vilanova. Diu, ai, aquests qui són? Dic, una colla castellera. Diu, han de ser aquests, exactament. Dic, sí, diu, per què? Diu, són els que tenen l'enxaneta negra. Ah, jo no vaig buidar-me més fins que vaig veure el llibre, i sí, és una foto molt maca, amb la senyera al balcó de l'Ajuntament de Vilanova, l'enxaneta, les noies en els nivells superiors, que llavors era una gran novetat. Després hi tornaré, perquè això, tant l'enxaneta negra com les noies, són coses que visualment es veuen. Hi ha moltes altres diferències i elements de composició que no són visibles als ulls, no? Però aquests sí que es veuen. I sobretot em va cridar l'atenció, vaig dir, mira quina sort que tenen unes camises ben maques, aquestes de color groc terrós, em sembla que és oficialment, que són molt lluminoses, no? Sí que ha sigut un encert. Bé, 30 anys més tard o 20 anys més tard de la publicació, tornen a sortir les camises grogues dels bordegassos, que són exclosos d'un anunci publicitari, que no sé si era gratuït i tot, pel color de les camises, i se'ls ofereix que canviïn de camisa. I la resposta és, no podem, és la nostra identitat. No podem canviar de camisa. A qui se li acut? Això lliga amb l'altre. A part d'aquesta revisita, és clar, aquesta, he volgut revisitar la portada perquè això, ja em disculpareu, que aquest tema d'avui, en aquests moments, em produeix a mi una gran impressió i un gran respecte, que jo crec que és el que m'ha impedit poder produir, vull dir, reflectir la meva intervenció per escrit, vindrà, però perquè era com massa compromès, però bé, és igual, al final ho dic igual. En tot cas, els bordegassos, aquests, l'enxaneta dels bordegassos, llavors hi tornaré, perquè jo el vaig voler posar perquè era negre i es veia que era, i volien dir que no era d'aquí. En realitat, després vaig saber que es tractava de Suleiman Bà, el Suley, un enxaneta molt famós, nascut a l'Estartit, l'any que jo escrivia la tesi, sí que aquí tenia 10 anys, a la foto, i ara una mica gran, perquè a més era sapat i tal, però es veu que era molt àgil, era un gran enxaneta, i quan feia difusió per diferents llocs vaig conèixer una de les seves educadores al Llar d'Infants de Torroella de Montgrí, on aquest nen va formar part de la primera promoció de nens de la Llar d'Infants de Torroella. O sigui que aquest nen és un nen català, sí, però com que és negre, jo el veia com de fora. Això anem a compte, perquè això serà la conclusió, no? Què veiem com a català i com no. Si hagués sigut d'un altre color, doncs no hi hauria. En tot cas, anem a què més ha passat de revisitat, la població. Jo vaig dir en aquells moments, quan vaig acabar el llibre, mireu, això ha sigut el que ha passat fins ara, però això potser ja no passarà més, perquè, per una banda, tenim un tal estoc de joves que no sabem què fer-ne, i per altra banda, els estocs possibles de migrants espanyols estan pràcticament exhaurits, i els altres migrants estrangers és molt difícil que vinguin, perquè han de passar fronteres, necessiten papers, la distància és llarga, tant no vindran o no vindran tant. Aquí veiem com ens podem equivocar, no? Durant aquests 30 anys els naixements han anat pujant i baixant, l'any 75 havien sigut de 112.000, quan jo vaig escriure a finals dels
dels 80 eren de 60.000, van arribar a baixar fins a 53.000 l'any 95, després van pujar fins a 90.000 el 2008 i ara han tornat a baixar a 66.500. O sigui que això dels naixements segueix baix, segueixen baixos i a més segueixen amb les muntanyes russes que hem vist tot el segle XX. La població, aquells famosos 6 milions que se'ls sabia qualsevol persona que anava pel carrer, li semblava que érem 6 milions per sempre, doncs de sobte va ser el president Maragall que va dir no, perquè som 7 milions, i el va dir, no s'ho sap. I sí que s'ho sabia millor que ningú. El que passa és que havíem crescut tan de pressa que no n'érem conscients. Vam passar dels 6.300.000 al cens del 2001 a 7.500.000 el 2008, amb un no-res. Van haver-hi més de 100.000 migrants per any, bastants més de 100.000 cada any, i va haver-hi un creixement tan portentós com els dels anys 50 i 60, i jo diria que inclús més concentrat en el temps. Per tant, quan jo vaig dir que segurament el sistema català de reproducció s'havia acabat a l'escriure'l jo, doncs em vaig equivocar, ha continuat. I això és molt important, no em vull estendre molt, perquè no vull també tornar al futur, perquè sempre ens equivoquem, però si ja en tenim un episodi més molt potent, reafirmant, a més, la capacitat dels migrants per passar per les fronteres, venint d'horitzons supervariats, segurament sí, no serà l'últim episodi. O sigui que ara dic, no sé què passarà, perquè m'he tornat prudent, però si possiblement en un futur d'aquí que s'esgotin els estocs mundials, que un dia l'altre s'esgotaran, però no, doncs encara hi ha marge. Per tant, aquest seria el meu pronòstic. Vull fer notar que la immigració és molt variada, però també, aviam, tota la immigració espanyola no era tota, sí que va haver-hi una gran onada d'Andalusia, però també era bastant variada. Ara aquesta és molt més variada i, per tant, continuarem tenint persones procedents de la immigració, però són diferents i són molt diferents entre ells. Finalment, sobre la identitat. Esclar, he dit que un dels resultats del meu treball és que a cada generació aproximadament la meitat de les persones, com deia Òscar Andreu, la meitat dels catalans són nascuts i l'altra meitat hi han arribat en algun moment, des dels que arriben a l'edat de 2 anys fins als que arriben passats els 50. De fet, es nota que, com que l'emigració va per onades, segons de quina generació són les persones, arriben més joves o més vells. Hi ha generacions que han vingut de joves i llavors de vells ja no en venen, o generacions que no van venir quan eren joves i després venen que tenen 40 anys. Però si els agafes arribats als 60, trobes una gran estabilitat, que quasi totes les generacions tenen almenys aproximadament una meitat de persones que han vingut des de fora. Esclar, la pregunta és com es manté la identitat, la catalanitat i tot això en una població que a cada generació, no dic cada cicle, dic a cada generació incorpora el seu pes amb nouvinguts, que també es reprodueixen, per tant, tot això s'acumula, per tant, els efectes directes o indirectes d'aquesta immigració són molt més de la meitat. Quan jo vaig escriure això eren els efectes directes o indirectes de la immigració, que vol dir els immigrants autèntics, aquests compten 100%, i els seus fills, que saps, compten el 50% si el pare o la mare era d'aquí, i els nets poden comptar la quarta part, la meitat, les tres quartes parts, el 100%. Anem sumant totes aquestes fraccions i tot això donava l'any 80 un 62% de la població. De persones vinculades a la immigració eren molts més, vinculats per ascendència, durien passar al 70%. Si això ho féssim avui dia després de la immigració estrangera, segurament ens donaria que avui dia seríem 2.500.000 habitants sense migrants, no? Però són 7 milions i mig. Això vol dir que les 2/3 parts són fruit de les migracions des de 1900, incloent l'última onada. Clar, i no obstant, ja, això és com un miracle, no? Perquè tenim països com Irlanda que eren emigratoris, on pràcticament no venia ningú de fora i tal, que han perdut l'idioma. Sí, i aquí, amb tota aquesta immigració, doncs s'han mantingut aquesta identitat atossuda i fins al punt de que els 3 estatuts de Catalunya que s'han votat, el de Núria, el de Sau i el darrer de Miravet,
dona la casualitat que s'han votat en els moments que hi havia el màxim percentatge de persones nascudes fora. En aquest últim potser això no compta massa perquè molts eren estrangers i no podien votar, però els dos anteriors sí. I sempre s'han obtingut grans majories en moments on la població contenia més forasters que mai, diguem, sí? Clar, aquest miracle, diem, del manteniment de la catalanitat de la llengua, una llengua en competència, com l'irlandès està en competència amb l'anglès, però nosaltres estem el català està en competència amb el castellà, que déu-n'hi-do. Com s'ha mantingut tot això? I donaré un símil, perquè crec que seria més fàcil i més atractiu. En el llibre de Tristos Tròpics de 1955 de l'antropòleg... Estic acabant, eh? No, per favor. Que no he controlat l'hora i... En el llibre Tristos Tròpics de l'antropòleg Claude Lévi-Strauss, que ja vaig llegir quan era estudiant als anys 60, me'n recordo, que hi havia un... recordava que havia llegit que hi havia un poble que es deia Nambaya Waikuru, que eren uns amazons, no, estaven a l'Amazonia, als peus dels Andes, i que aquests eren un poble molt particular, amb ell li havien cridat molt l'atenció, eren artistes, guerrers, una gent així força sofisticada, que es passaven el dia pintant-se, fent-se unes pintures corporals molt creatives, que cada un tenia les seves i que a més contínuament se les renovaven. I aquesta gent, a part de moltes altres coses que no us explicaré, tenien en particular la cosa de que no els agradava tenir fills. I calculaven alguns que només el 10% de cada generació eren fills dels anteriors, i l'altre 90% els adoptaven, els adoptaven a l'edat de 2 anys o així, d'uns altres pobles que no tan sofisticats que vivien al voltant, però tampoc els pujaven ells, sinó que els donaven a criar amb un tercer. Sí? I quan tenien una edat de 10 o 12 anys, llavors els adoptaven definitivament. Jo m'hauria agradat que m'expliqués més on Lévi-Strauss tota aquesta qüestió de per què no volien tenir fills. Ell dona alguna explicació molt interessant, que per la cosa comparativa que volia fer, és que aquesta, que no volien baixar en l'escala social, ni volien tenir, que tenien un terror de les diferències internes, diferències entre parents, i que llavors la forma que havien trobat de fugir de les dissensions internes era la cosa extrema de l'adopció sistemàtica d'estrangers i fins i tot d'enemics. Així no ens barallarem entre nosaltres. És una explicació que dona si ho era o no ho era. En tot cas, jo pensava, per què en comptes de fer tants dibuixos no m'explica més aquest tema de la reproducció, dels dibuixos aquests, per què serveixen? Però quan vaig voler fer la tesi sí que em van servir, perquè allò per buscar-los no vaig anar a cap índex, vaig buscar els dibuixos i ja els dibuixos els vaig trobar. I de sobte, mirant els dibuixos, vaig veure, la meva pregunta era, com s'ho fan per fer un bon waikuru que és tan sofisticat si ni és fill seu ni l'han criat ells? I la resposta que em va aparèixer és pintar-lo. Si es pinta de waikuru, vol dir que té dret a ser un waikuru bo o dolent, i si la cosa té avantatges i té interès, ja se'n cuidaran ells de ser bons waikuru sempre i quan tinguin el dret de ser-ho i siguin reconeguts com a tal. I llavors jo, que m'interessava la comparació amb els catalans, per això de la baixa fecunditat i de l'adopció sistemàtica, de sobte vaig dir, això és com el català, és com la llengua. Allò, si tu parles la llengua, qui pot dir que no és d'aquí? Inclús no cal que la parlis molt, només que siguis en el moment que convé, siguis capaç de dir, jo sóc d'aquí, perquè vaig pintat de waikuru. No n'estava molt segura, però li deia que l'antropòloga Teresa Sant Roman, la confirmació, ella em va dir, sí, tens raó, perquè tant els idiomes, la parla com les pintures, són indicadors socials suaus, identitaris, no socials, són indicadors identitaris suaus. Mentre que els tatuatges són indicadors durs, les característiques físiques, racials, són dures. La religió
és duríssima, no pots anar canviant de religió. En canvi, tant les pintures com la llengua, les treu i es posa, no? Són de lliure adhesió. I per tant sí que tenen una cosa en comú. I volgut dir-ho per un símil. Jo crec que en aquesta casa, que és el temple de la llengua, no? És molt important veure que mantenir la llengua catalana en bon estat, amb vitalitat, amb ús social i tal, no és només una afirmació d'una continuïtat de consciència, que diria algú, dels que, potser perquè ja tenim una edat avançada, encara tenim 16 besavis, rebesavis catalans, aquests són molt pocs, però n'hi han. No, no és només l'afirmació per aquest grup de la població. El manteniment d'aquests signes d'identitat de lliure adhesió és una porta oberta perquè els nouvinguts puguin afirmar el seu dret de pertinença sense que ningú els hi pugui negar, per una cosa que està al seu abast, com és parlar. Sí? Per tant, no és... O sigui, la llengua, altres signes identitaris, també, el pantomac, el que vulgueu, allò, en els restaurants, en els bars dels barris d'immigració, fins i tot els entrepans de formatge porten pantomàquet, perquè és la norma. Per tant, sí, llavors l'adopció de les normes identitàries de lliure adhesió és una construcció actual i per això es manté. No es manté per la força de la tradició, sinó que és un constructe contemporani que utilitza aquests elements de la tradició, que són els quals els hi tenim molt d'afecte, però els utilitza com una eina de cohesió social. Mantenir la llengua, fer-la, posar-la a l'abast de tothom. No que la facin servir 24 hores al dia quan la forma en què viuen no ho fa possible, però que la gent pugui conèixer, utilitzar quan convé la llengua comuna i amb això exhibir el seu carnet d'identitat, això és una gran cosa. I jo crec que aquí ho tindrien de tenir més present que mai. I aquí acabo amb l'enxaneta, el Suleiman, que jo el vaig voler posar perquè es veiés que era estranger i va resultar que no ho era. Aquí és que si jo l'hagués sentit en comptes de mirar-lo i aquest noi duria a parlar amb accent de Torroella, jo no se m'hauria acudit que no era català, però com que només el mirava, ni ell no ho serà mai. Sí, sí. Llavors, jo diria que he estat mirant això dels indicadors identitaris suaus i durs i vist que finalment els durs són aquells que l'individu ja rep sense haver-ho triat, el tipus físic, la religió de pertinença moltes vegades, els orígens, tota una sèrie de coses, i que no els ha triat. Mentre que els indicadors suaus, pertany a associacions, parlar idiomes, fer una sèrie de coses, això són de lliure elecció. Llavors jo diria, com que som una societat oberta que vol seguir-ho sent, que volem acollir, que no volem canviar de la forma de fer, com que això que ha passat seguirà passant i com que alguns ara en sabem més que abans, cuidem tots els indicadors, tots els mecanismes, de tots els indicadors identitaris suaus i sobretot mantinguem ben distants i controlem tot el que puguem els durs. Perquè ara la immigració dels anys 60 era tota més o menys del mateix color, però ara tenim gent amb racialitzada, amb tipus, i això seguiran sent ells els seus descendents. Si permetem que s'instal·li una qualificació basada en el tipus físic, anirem molt malament, o en la criminalització d'una filiació religiosa, o en l'esment continuat dels orígens, si tu com que no ets de tu, tu la teva cultura, tu això. O sigui, tot el que sigui acceptar, promoure, estendre indicadors d'ús identitaris, malament. I tot el que sigui fomentar els suaus, que són els de lliure adhesió, jo crec que és una cosa que hauríem de fer. I moltes gràcies per la vostra atenció.
Moltes gràcies, doctora Cabré, per aquest discurs tan important, interessant, i que a tots, a més de fer-nos passar un bon rato, ens ha donat algunes pautes pel nostre capteniment futur. Si és palès que ens trobem en una època d'incerteses de tota mena, també ho és que l'Institut d'Estudis Catalans es fonamenta en una certesa ben diàfana. La raó de ser de les seves seccions i dels seus membres, de les seves societats filials i dels seus socis, és la recerca, l'estudi i la divulgació de pràcticament totes les ciències i les humanitats, en especial en allò que afecta els països catalans, el que hem anomenat catalanística. Això ho ha fet l'Institut des de la seva fundació per Enric Prat de la Riba el 1907, tant en les èpoques de bonança com en les èpoques de negra nit per al país i per la nostra cultura. Encara que aquells anys foscos són cosa del passat, no tinc cap dubte que, si cal, sabrem superar, com ho feren els nostres predecessors en les tasques de l'Institut, les dificultats per al normal desenvolupament de les nostres activitats acadèmiques que es puguin derivar de la situació política actual, com hem fet recentment en ocasió de la crisi financera, que ara sembla superada. Vull posar com a exemple les nostres activitats només algunes, no pas totes, ho ha fet millor el secretari anteriorment, de les que s'esdevindran en els propers dies i setmanes com a mostra de la diversitat que caracteritza les tasques de l'Institut i que moltes d'aquestes activitats es fan en col·laboració amb altres entitats sàvies. Permeti-me que comenci per una activitat que compartim amb les altres acadèmies del país, amb les quals constituïm el Consell Interacadèmic de Catalunya. Enguany hem programat conjuntament un cicle de conferències sobre els aliments, la primera sessió dels quals es feu en aquesta casa de convalescència i la publicació resultant serà acabada de manera imminent. Les acadèmies de Catalunya tenen, com l'Institut, l'objectiu comú del conreu de les ciències i les humanitats, cadascuna d'elles en la seva especialitat. Comparteixen amb l'Institut l'interès pel país i participen, com la nostra institució, en l'estudi del seu patrimoni històric, artístic, cultural i científic. Una altra activitat és la continuació i la cloenda de l'any Pompeu Fabra. Fabra fou un membre destacat de la secció filològica i a ell devem la formació del català com a llengua moderna, apta per a tots els usos. D'aquí 15 dies celebrarem el simposi Pompeu Fabra a l'Institut, que s'afegirà a la munió d'actes que han recordat la persona i l'obra de mestre Fabra en tot l'àmbit de la catalanofonia. Vull esmentar també, com a exemple, les trobades científiques del Mediterrani, que ja fa 34 anys que se celebren a Menorca, gràcies a la intensa col·laboració entre la Societat Catalana de Física, una de les nostres 28 societats filials, i l'Institut Menorquí d'Estudis, que és una de les nostres societats científiques adherides. He triat aquest exemple dels molts possibles per destacar les activitats de les nostres filials, que són una de les riqueses de l'Institut i que gairebé diàriament omplen les sales d'aquesta casa com a l'essència amb les seves activitats. I també per esmentar que l'IEC té establerts convenis de col·laboració amb algunes societats científiques adherides amb les quals fem activitats ben diverses. Acaba de cloure's, un altre exemple, el cicle de conferències Microestats Europeus, Cooperació i Diplomàcia, fruit de la col·laboració amb institucions europees. I ja s'ha donat el tret de sortida de la Setmana de la Ciència, que patrocina la Fundació Catalana per la Recerca i la Innovació i que, com altres anys, tindrà l'acte inaugural a l'Institut. No m'estendré més, els convido a seguir les activitats pròpies i les acollides a l'Institut, en aquesta seu o en altres llocs, consultant l'agenda i les informacions que contínuament es posen al dia al web de l'Institut. Allà també hi tenen a disposició diversos recursos lingüístics, el catàleg de publicacions, el portal Fabra, entre d'altres, i el repositori de vídeos dels diversos actes que acull l'Institut. Algunes d'aquestes activitats no es fan només aquí, es fan en diversos punts dels països catalans o a fora, i les delegacions de l'Institut que abans s'han esmentat i tenen un paper fonamental. En el document de creació de l'Institut per part d'Enric Prat de la Riba es deia, entre altres coses, que la finalitat era, cito textualment, produir ciència i facilitar la investigació que dugui a saber directament tot el que tenim de propi, constituir-nos com un centre d'investigació metòdica que supleixi les deficiències produïdes més per falta de mitjans i d'organització que no pas de persones competents, i assessorar el govern com a nucli científic en tot el que pugui convenir a les urgents demandes d'aquesta terra. Al llarg del segle i escaig de la seva existència, l'Institut ha complert fidelment aquests objectius.
mitjançant les seves recerques, ha estudiat i ha posat de manifest el valor del patrimoni històric, cultural, artístic, científic, tecnològic i natural del país. S'ha fet un nom en la ciència internacional i molt especialment ha contribuït a recuperar el sentit de pertinença a una nació amb un passat i un present esponerosos que la pressió uniformitzadora de l'Estat espanyol havia amagat en bona part des de fa 3 segles. Mitjançant aquestes recerques, l'Institut és un dels forjadors de la nostra identitat nacional. És per això que aquesta descoberta i posada en relleu del patrimoni nacional dels Països Catalans, sense exageració, ens fa dir que l'IEC és, des de la seva fundació, una veritable estructura d'Estat. Però, benvolgudes i benvolguts col·legues, això forma part de la història de l'Institut, d'un passat que, malgrat els trasbalsos polítics que tots coneixem, ha estat brillant i útil al país i a la ciència en general. Avui dia maldem per continuar fent ciència i fent país alhora, però les condicions de contorn han canviat tant que alguns ha suggerit de bona fe, potser les tasques de l'Institut ja no serien necessàries com ho foren ara fa un segle. Ho continuen sent, i tant que sí. És cert que avui no hom podria plantejar que la recerca, l'estudi, la posada en relleu del patrimoni històric, cultural, artístic, etc., dels Països Catalans ja els fan també altres institucions, entre les quals les universitats i els centres de recerca, molts d'ells centres d'excel·lència a Catalunya i en els altres territoris i el món, i que l'Institut podria abandonar en gran mesura la recerca. Vull declarar de manera ben diàfana que la funció de l'Institut dins el panorama científic i acadèmic de la Catalunya i dels Països Catalans del segle XXI és encara ben vàlida per tota una sèrie de raons, que van des de la molta feina que queda per fer en els camps d'estudi de la catalanística fins a l'ús i la creació de terminologia científica en català, passant per la publicació en la nostra llengua d'obres erudites i de divulgació i molt particularment per l'elaboració de corpus i bases de dades fonamentals per abastir-hi posteriorment les recerques que calgui. Per definició, la ciència no tanca mai cap dels diferents camps de recerca. Com més va, més se n'obren de nous. L'àmbit de la catalanística no n'és una excepció. A més, la recerca que fa l'Institut no es veu modulada per les línies prioritàries que les agències de recerca estatals o europees estableixen sovint. Els nostres membres fan la recerca que entenen més necessària pel coneixement del patrimoni del país. D'altra banda, mentre que la publicació dels resultats de la recerca gairebé es consideren en anglès, tant en el camp de les ciències experimentals com en el de les humanes i socials, té l'avantatge de la gran difusió d'aquests resultats a tot el món, en especial de manera instantània gràcies a internet i a l'accés obert, també té l'inconvenient de preterir les llengües pròpies i el perill que, per manca de terminologia, acabin esdevenint inútils per a comunicar ciència. La labor de difusió científica de l'Institut intenta evitar aquesta situació. I en un món de la recerca en què la pressió per publicar és angoixant, els membres de l'Institut, que ja han assolit l'excel·lència en els seus camps d'expertesa respectius, es poden dedicar, sense presses per publicar, a tasques erudites de llarga durada que normalment són evitades pels centres amb investigadors joves o en formació. Volem propiciar, pel que fa a la recerca, aquest tipus de programes que signifiquen una contribució raonable a la ciència universal alhora que fan país, que impliquen al mateix temps fites importants per la ciència, en majúscula, i pel coneixement del patrimoni català. I si, a més, aquests programes de recerca tenen prou al·licient perquè el finançament es garanteixi amb fons externs, encara millor. No és fàcil trobar el desllorigador per a fer recerques de país i a l'hora d'excel·lència, però fa més d'un segle que ens hi dediquem i els resultats ens avalen. Després de l'èxit de vendes que han tingut des de la seva publicació fa un parell d'anys dues obres fonamentals de la secció filològica i de l'Institut, la gramàtica i l'ortografia de la llengua catalana, ara és acabada la gramàtica essencial i s'està treballant per tenir enllestida ben aviat la gramàtica bàsica. Esperem que tindran la mateixa acceptació. Em complau constatar que no només aquestes obres lingüístiques han assolit vendes extraordinàries pel tipus de publicacions que fa l'Institut, també ens ha calgut fer reimpressions d'obres recents, històriques, geològiques, econòmiques, geogràfiques i altres, cosa que desmenteix que allò que publiquem sigui només interessant per a una minoria d'experts. Aquest curs esperem poder reinstal·lar la llibreria de l'Institut en aquesta casa de convalescència, oberta al carrer del Carme,
i confiem que això ajudarà a la difusió de les nostres publicacions, que són, m'agrada recordar-ho sovint, les de la primera editorial científica en català. I cada vegada un nombre més important de la cinquantena de revistes que publiquen les nostres seccions i societats filials i que el secretari general els ha esmentat, assoleixen llocs destacats en el Carus Plus, la classificació de revistes científiques que fa la GAUR. Finalment, dues reflexions sobre el futur de l'Institut, que alguns de vostès ja m'han sentit en alguna ocasió. L'autoritat lingüística de l'Institut s'estén per tota la catalanofonia i tenim membres numeraris i emèrits de tots els territoris, així com membres corresponents de tot el món. En una futura Catalunya sobirana, la funció de l'Institut com a acadèmia de la llengua no ha de canviar. Tampoc no es veuria afectada l'activitat de recerca i d'estudi ni la pertinença a l'IEC de membres dels diferents territoris. Dit d'una altra manera, l'Institut, que va néixer el 1907, abans de l'establiment de la Mancomunitat, i que ha viscut èpoques esponeroses i d'altres eixorques, encara amb il·lusió el futur de llibertat que s'alvira per a Catalunya, segur que la seva activitat continuarà sent necessària per al país i per a la ciència i la cultura en general. L'altra reflexió és més a curt termini. Senyores i senyors, ni la conjuntura econòmica desfavorable ni els nous anhels de llibertat política que ens arriben de la societat catalana han de destorbar les activitats fonamentals de l'Institut, que són la recerca i l'estudi, la creació i la integració del coneixement col·lectiu, les trobades científiques, les publicacions i els projectes acadèmics d'abast nacional i internacional. Al llarg del curs que avui inaugurem, aquestes activitats han de continuar. Trobarem a faltar en aquestes tasques els membres que ens han deixat durant el curs passat, que han estat molts, tots ells persones molt volgudes a la casa, però tindrem la participació dels nous membres que agafaran, sens dubte, la torxa dels absents. Quan al llarg del curs passat hem entregat als nous membres les insígnies de l'Institut, els hem encoratjat a treballar per la ciència i pel país. Entre tots ho farem com s'ha fet sempre a l'Institut, per fer-nos mereixedors de la confiança del país i del suport que la Generalitat de Catalunya i la resta d'entitats que financen el funcionament de l'Institut ens aporten any rere any i per la noble i meravellosa tasca d'interrogar la natura i la societat per a descobrir-ne i divulgar-ne els secrets. Ens agradarà dur a terme aquestes activitats en companyia de les universitats, de les acadèmies, dels centres de recerca, de les entitats culturals que ens hi vulguin acompanyar, amb els quals hem trobat en el passat i trobarem en el futur immediat espais comuns de col·laboració. Durant aquest curs es caurà el centenari de la Unió Acadèmica Internacional, a la que l'IEC s'incorporà ben aviat i que tingué presidents i membres de la Junta que eren i són membres de l'Institut. I des de fa 4 anys formem part de l'ALEA i un membre de l'IEC forma ara part de la seva Junta, també. Treballarem també amb aquestes federacions d'acadèmies. Estimats col·legues, senyores i senyors, us agraeixo l'assistència i que m'hàgiu escoltat amb tanta atenció. Demano ara al president Torra, que és el nostre convidat especial, que ens dirigeixi la paraula. Endavant, president. Molt bé. President Ros, vicepresident, secretaris, amigues i amics de l'Institut, membres, benvolguda doctora Cabré, deixeu-me començar amb 2 agraïments. En primer lloc, a tots els que heu sigut partíceps d'aquesta memòria, de la tasca que hi ha darrere d'aquesta publicació. Enhorabona per aquests estudis, recerques, publicacions, seminaris, conferències que omplen, penso que hi palesen de manera prou evident la importància d'aquesta estructura d'estat que comentàveu, president. I els millors desitjos doncs, per l'any que ve. En segon lloc, benvolguda doctora Cabré, moltíssimes gràcies. Estarem expectants de llegir la conferència, però jo diria, i segurament compartireu, que dubto que arribi a assolir doncs, el grau de simpatia, d'intel·ligència que ha suposat aquesta exposició pública, realment una sessió magistral i inaugural, i penso que amb els millors auguris doncs, per un any excel·lent d'estudis i de recerca, que és el que jo us voldria desitjar. Sabeu, ho venim dient des del discurs d'investidura, que volem bastir el projecte republicà per aquest país sota el que a mi em sembla que ha estat sempre els elements bàsics que han conformat el catalanisme i la voluntat transformadora que tenia el catalanisme a aquest país, com era la llibertat, la cultura i el talent. I potser en pocs llocs com aquí, com en aquesta casa, aquest temple,
aquest temple de la llengua, doncs no és prou evident, no? que efectivament és aquest ha estat sempre el projecte del catalanisme avui, que majoritàriament abraça el que és una solució que no hem provat mai els catalans, com és la independència de Catalunya, i que de sobte se'ns ha tornat com la més raonable possible, precisament per poder fer front a tots els reptes que encara el nostre país. Jo voldria també, de manera molt especial, agrair-vos a tots els membres en un any tan complicat i tan complex la vostra fidelitat al país, la vostra lleialtat a les institucions catalanes. Durant mesos sabeu que el nostre Parlament va ser suprimit, el nostre govern abolit, els nostres representants públics, els quals la majoria dels votants de Catalunya de manera democràtica i pacífica havien encarregat un mandat, que era la celebració d'un referèndum d'autodeterminació i que el van complir, van ser empresonats i altres van haver de marxar a l'exili. I vosaltres, els membres de l'Institut, heu seguit treballant, heu seguit fidels al que representava aquell mandat, i jo avui em sento amb l'obligació, en primer lloc, doncs, d'agrair-vos-ho, perquè penso que de nou l'Institut ha demostrat que està al costat del país i el país està al costat de l'Institut. Jo també tinc una petita història personal amb l'Institut d'Estudis Catalans, com sabeu, per les meves recerques del periodisme de l'any 20 i 30. Doncs m'he passat algunes hores aquí en l'arxiu d'aquesta casa, i ara em trobo sovint que em passejo també per la sala de l'Institut d'Estudis Catalans, que hi ha al Palau de la Generalitat, que és on d'alguna manera també va començar l'Institut, i on ho hem explicat poc. Entres al Palau de la Generalitat i aquell palau encara no explica exactament el que ha passat durant 600 anys. Penso que una bona manera d'explicar la història del país segurament és explicant la història del Palau de la Generalitat. I enlloc, gairebé enlloc, no apareix la sala de l'Institut d'Estudis Catalans, i comprometo que això ho corregim. Com si Déu vol, també corregirem algunes altres coses més artístiques també del Palau de la Generalitat i històriques. Espero que sí. M'ha agradat molt la vostra exposició, doctora, perquè jo avui també vull referir-me a la llengua. A la llengua, que penso que en un any com el que hem passat, que és l'any Fabra, el qual jo he tingut l'oportunitat, perquè des de la Direcció de Política Lingüística va tenir la gentilesa d'invitar-me a fer algunes conferències sobre el Fabra ciutadà, ser incapaç de fer-les sobre el Fabra lingüista o el Fabra gramàtic, però alguna cosa sí que vaig poder llegir sobre el Fabra ciutadà, un home compromès amb el país, que potser representa del millor, no?, que aquesta societat catalana ha sigut capaç de concebre, un home tan compromès amb el país que assumeix com a pròpia la desfeta republicana i per tant, doncs, com molts tants intel·lectuals catalans, aquella desfeta política, aquella desfeta humana, va ser també una desfeta intel·lectual de la qual, doncs, ens costa potser encara, fins i tot avui, recuperar-nos, no? La pèrdua de talent, no? Per això és tan important que aquesta paraula torni a estar sobre de la taula. Doncs aquesta frase que he utilitzat abans, del només tindrem allò que ens sapiguem guanyar, és una de les frases de Fabra que jo també utilitzo sovint, que diu en una conferència que fa al Palau de la Música Catalana, quan ell és escollit president de Palestra, un pre-òmnium per entendre'ns, no? Una entitat que va saber aglutinar de manera molt transversal, doncs, aquell catalanisme que sempre ha estat així, sempre ha sigut un moviment transversal i que a vegades ha despuntat quan ha sabut trobar aquells punts d'unió, de contacte, de cohesió, no? Però avui deia que m'agradava especialment la conferència de la doctora Cabré perquè no ha mirat enrere, ens ha presentat una llengua de futur, una llengua que és una porta oberta, i penso que aquesta manera d'entendre la llengua catalana, no?, com això, com una porta oberta, com la porta de la real cohesió social del país, una de les portes de cohesió social del país, em sembla que és una visió molt ambiciosa, és una visió enormement positiva i constructiva en aquests moments de la llengua catalana, i jo voldria especialment remarcar-la, no? I cuidem-los, doncs, aquests mecanismes. I si em permeteu, en un dia, en unes hores, que la immediatesa a vegades de les reaccions davant
d'alguns comentaris o d'algunes presentacions públiques, doncs potser a tots plegats ens fan dir coses que no voldríem, o entenem coses que potser no són exactament les que es proposaven comunicar. A mi m'agradaria avui especialment aquí en aquesta casa doncs deixar molt clar que la normalització lingüística no es toca, que l'escola catalana és un projecte d'èxit, és un projecte de futur, és un projecte que ens cohesiona i que, per tant, en ell va inclòs el model de normalització lingüística, que, insisteixo, és compromís d'aquest govern i que és compromís d'avançar sempre en la normalització del català, que si vam decidir que havíem de normalitzar la llengua és perquè partíem d'una situació d'absoluta desnormalització. A vegades oblidem, no?, que per normalitzar abans hi ha hagut un intent que, recordeu perfectament, Josep Benet va qualificar un intent cultural de genocidi de la llengua. Per això ens van proposar normalitzar la llengua i per això és compromís d'aquest govern avançar sempre en la normalització lingüística, que, insisteixo, no es toca. Jo desitjo, doncs, per aquest nou curs tot l'èxit de l'Institut d'Estudis Catalans. Sabeu que ens teniu al vostre costat com a govern de Catalunya. Us agraeixo, com ja vam fer durant la dictadura de Primo de Rivera, com també es va fer durant la dictadura de Franco, que l'Institut sigués tirant endavant durant l'aplicació de l'article 155. Us agraeixo de nou, doncs, aquesta fidelitat. A tots, molts èxits, bona recerca i feliços estudis. Gràcies, bona nit. Gràcies, president. Tradicionalment, l'acte que obre el curs acadèmic com aquest compta amb una actuació musical que ens recorda que l'Institut de les Ciències i les Humanitats i l'Acadèmia de la Llengua Catalana, que és l'Institut d'Estudis Catalans, se sent molt proper també a la cultura artística i per això l'Institut valora i molt el fet musical català com una altra manifestació cultural del país i en els concerts i les actuacions que s'hi fan procurem remarcar aquest arrelament al patrimoni musical històric o contemporani. Els tres concerts al claustre d'enguany i en els anys anteriors no han sigut una excepció. Avui clourà l'acte el conjunt de música antiga La Caravaggia, que ens va acompanyar en un d'aquests concerts al claustre de l'Institut el passat mes de juliol. Excuseu l'espai reduït de què disposeu. Endavant. Gràcies. El que els oferirem és una breu ensalada. L'ensalada és una forma musical, una composició musical catalana que consisteix en agafar fragments de diferents obres i presentar-los d'una manera conjunta, talment com passa amb una ensalada, amb una amanida, on agafem diferents aliments i els presentem en un sol plat. Per tant, els presentem aquesta breu ensalada que hem dissenyat i arreglat especialment per aquest acte. Moltes gràcies. Thank you.
gràcies. Amb aquesta interpretació clou l'acte i desitgem un curs 2018-2019 ple d'encerts. Moltes gràcies per la seva assistència.